mancata ha corrotto spada di marcia, palla che sta tutto iniziando per la seconda squadra San Giuseppe, un po' la togliere in mani perché spada di marcia che la passa per sopra la Rimena Lucal acqua superata la metà di finale da 1000 metri si passa da 2 volte la circuito di già passare questa cometa si gesti la gente per cursa Marta de presència sota l'arc d'arribada amb un temps de 4 minuts i mig i també treu el cap per la Rambla de Sant Francesc, s'acosta a l'arc d'arribada, el tercer classificat amb un temps de 4 minuts i 40 segons. Per tant, 3 primers classificats han creuat la línia d'arribada d'aquesta cursa de pares i mares i el gruix dels participants restants van fer acte de presència a l'art d'arribada. Un fort aplaudiment per aquest nombrós grup de pares i mares que han entrat a la categoria de pares i mares, que han obert aquesta matinal d'esport i família organitzada per l'Escola Sant Josep a la Rambla de Sant Francesc. Podran gaudir de 3 obsequis facilitats pel Club Atletisme Vilafranca, consistents en 3 bucs magnífics per a la pràctica esportiva. A continuació tindrà lloc la primera prova atlètica per nens i nenes, en concret la categoria cadet femení, atletes nascudes als anys 2003 i 2004, desenvoluparan una distància de 1.400 metres que consistirà en 2 voltes al circuit A. La resta d'atletes participants que faran la seva línia d'arribada de manera conjunta cadet femení per atletes nascudes als anys 2003-2004 i que completarà la prova amb un temps total de 6 minuts 36 segons en aquesta distància de 1.000 classificat de la general i per arribar a la meta per fer que es classificat. Sortida efectuada, completarà una distància d'un minut i 59 segons. Moment que aprofitem per recordar la importància de la cura de l'esport. Un fort aplaudiment per aquest últim esforç de les atletes que culminen aquesta darrera part del recorregut, aquests 1.400 metres. Un temps de 6 minuts 53 segons, primer classificat, segon classificat de la categoria infantil masculí i tercer classificat de la categoria infantil masculí, categoria en la vida femení, 1.200 metres. 1.200 metres. Temps de 4 minuts i 54 segons per completar una distància de 1.200 metres. Corresponents a la seva sortida. De 500 metres
2 minuts i 5 segons, i a continuació la resta de classificats van entrant per tota la banda de la línia d'arribada. Un fort aplaudiment per la línia de les atletes de la categoria Freeman Jenny Masculí, nascut l'any 2012. Thank you.
unes sabates molt bones del número 23. Sola de goma blanca, pell marró, velcro, número 23. D'alguna corredora, d'algun corredor. Apa, fora el circuit, sisplau, fora! Tenim unes sabates molt bones del número 23. Sola de goma blanca, pell marró, velcro, número 23. D'alguna corredora, d'algun corredor. Apa, fora el circuit, sisplau, fora! Tenim unes sabates molt bones del número 23. Sola de goma blanca, pell marró. Thank you.